fins que acabi. Va! 2, 3, 4, 5... Ja està! És que, Cristina, com no vull m'agradar cap figuró, he comptat tots els que toquen per cap. I així no em malbarataré ni un. Oh, que bé! Cristina! Revolucionaris i revolucionàries, l'aliment protagonista d'aquest mes són els figurons. Un aliment que es menja arreu de tota la Mediterrània. Hi ha molts tipus de figurons, però tots t'aporten molta energia. És un aliment d'origen vegetal, el qual aporta grans quantitats de proteïna, les quals són indispensables per una dieta sana i equilibrada. Són rics en calci i ferro i en vitamines com la vitamina B. A més, per aprofitar màxim els seus nutrients, cal combinar-los amb cereals o altres aliments que et proporcionin vitamina C. Has de tenir en compte que la proteïna d'origen animal és molt més fàcil de digerir que la proteïna animal i, a més, té menys greixos saturats. Heu provat mai les hamburgueses de cigrons? A tot l'estat existeixen 132 receptes que inclouen cigrons. Avui menjarem cigrons. Quines ganes! I, com sempre, procurarem no malbaratar res de res. I vosaltres ja mengeu llegums? Expliqueu-nos com i, sobretot, expliqueu-nos què feu amb el que us sobra. Envieu les vostres propostes al correu larevolucioverda@sanramonlunar.org. Ei, Cris, mira com meva.